Bueno, es que yo no vull ser president del Barça, ja ho he dit, no sé... I per què no me'l crec? No ho sé, no ho sé. Com és que en aquest punt no té credibilitat? No ho entenc, de veritat que no ho entenc. Mira que ho dic de vegades i no ho sé. Jo no vull ser president del Barça, jo no vull ser president del Barça, jo no vull ser president del Barça. Com és que en aquest punt no té credibilitat? No ho entenc, de veritat que no ho entenc.